Les plantes enfiladisses, aquest dipòsit i les plaques solars són les peces bàsiques per crear un jardí autosuficient. En aquest cas, completen el trencaclosques del Jardí del Sol, una paret mitgera de l'edifici de l'Arxiu Municipal Contemporani, situada al carrer de la ciutat de Granada 106, que ha rehabilitat l'Institut Municipal de Paisatge Urbà i Qualitat de Vida. S'hi han plantat 12 espècies de plantes que acabaran formant una gran cobertura vegetal. Hem optat i estem optant en aquests casos per plantes que no colonitzen. Vull dir, per exemple, aquí són enfiladisses. Aquestes enfiladisses tenen uns sarcells que s'agafen a aquests cables. Si aquests sarcells, bueno, ells veus, van agafant i va colonitzant. Molt bé, però quan no hi ha cables ja no es poden agafar enlloc. Si aquí poséssim un euro, aniria per la paret, colonitzaria tot l'edifici. El jardí vertical es regarà amb l'aigua de pluja que recull en aquest dipòsit. Les bombes de rec es mouran gràcies a l'electricitat que generen els 150 metres quadrats de panells solars que també abastiran d'energia les dependències municipals. Si posàvem plaques solars, podíem donar servei, de, no solament un servei pel jardí, sinó un servei d'energia a l'edifici. Per tant, quan aquest edifici li està tocant el sol perquè per la banda de migdia ponent, migdia, aquest edifici pràcticament s'acosta al consum zero. La rehabilitació també ha permès instal·lar una nova escala d'evacuació de l'edifici. El projecte ha costat 440.000 euros, que provenen dels ingressos per publicitat a les lones que Paisatge Urbà autoritza instal·lar en bastides d'obra i s'emmarca en el pla de remodelació de mitgeres de la ciutat.